I el Formentera també juga diumenge a les 12. En aquest cas, l'equip pitiús rep la visita de l'Ebro, amb el qual estan empatats a 8 punts. Els de Tito García San Juan es volen refer de la golejada encaixada de diumenge passat al camp del Cornellà. El tècnic té les baixes segures d'Álvaro Llagos i el dubte de Javier Rosa, que està tocat. La bona notícia pel tècnic és que recupera Bruno Vinícius, un dels jugadors que han de marcar diferències. Viene un partido ahora importante en casa contra un rival que empezó dubitativo y que ahora está cogiendo una línea ascendente, pero bueno, que al final todos los partidos lo vamos a afrontar igual, son 3 puntos cada uno de los que juguemos y sea en casa contra el Ebro o el siguiente en casa del Villarreal, pues la idea es la misma de salir a puntuar.